Tria el color que s'indica perquè s'acoloreixi l'element. Tria el verd per acolorir la poma. Tria el blau per acolorir la peça de puzle. Tria el verd per acolorir el pebrot. Tria el groc per acolorir el pollet. Tria el vermell per acolorir la flor. Arrossega les figures fins al lloc corresponent. Acompanya cada animal al lloc que s'indica. Posa la Marieta sobre el tobogan. Posa la papallona sobre el gronxador. Posa l'ocell sobre la moto. Posa el gat davant de l'arbre. Posa el gos davant del banc. Posa la formiga sota el banc. Arrossega els dibuixos al damunt de la seva ombra. Busca i toca els elements en el dibuix. On és el vaixell? On és la crema solar? On és el parasol? On és el castell de sorra? Toca la cara que expressa l'emoció correcta. Quan em faig mal, estic trista. Quan celebrem el meu aniversari, estic contenta. Quan juguem junts, estic content. Si la mama em fa pessigolles, estic content. Si no juguen amb mi, estic trist. Quan la mama se'n va, estic trista.